I nosaltres tornem a tenir aquí el nostre nutricionista de capçalera, com sabeu, el Cristian Fernández. Bones, Cristian. Molt bona tarda. Escolta'm, vam venir aquí de fer uns menús, jo dic, bé, el Cristian avui farem alguna bo, però diu, no, avui primer t'ensenyaré una mica l'ABC. Sí, no? hem d'explicar algunes cosetes. A pesar-nos a totes aquestes mesures que estem sentint i ens estan atabalant últimament amb l'IMC i tot això, ens ajudaràs a posar ordre a tot això. Exacte, sí, perquè a vegades a casa tothom, gairebé tothom té una bàscula a casa i potser fa només referència a lo que és el número que marca la bàscula i no sempre li hem de donar tota la importància que li donem, no? Hi ha altres eines i altres coses que ens poden també ajudar a entendre millor aquest pes que tenim o que reflexa la bàscula realment què és. Perquè al final aquest número, perquè ens entenguem, no reflexa del tot si estem tenint hàbits saludables, si no, hi ha altres mesures més importants. Sí, hem de saber també que hi ha un tema que és la composició corporal, no? De què es compon aquest número que veiem a la bàscula reflexat, realment a part de múscul, també pot haver-hi os, pot haver greix, pot haver la pell, pot haver un munt de coses dintre, no? Que està composat. I a vegades ens pugem a la bàscula, veiem un número i pensem que allò és el número i ja està, no? I pugem o baixem, però hem de saber també què estem alimentant, de quina forma ens estem menjant, com estem entrenant també, perquè tot això ens ajudarà a millorar el que és la composició corporal. Val? Molt bé. Això que deies, aquesta composició corporal, com es mesura? Aviam, la composició corporal, el que hem de dir que és això, que és la composició que té el nostre cos, per exemple, de múscul, de greix, també d'os. És el sumatori de totes. És aquest sumatori, no? Molt bé. I com millor estigui proporcionat, no? En aquest cas com més múscul, menys greix, més densitat òssia, doncs això ens ajuda a tindre una bona composició corporal. I tenim diferents eines per mesurar aquesta composició corporal i a consulta, per exemple, tenim aquí a la taula, hem posat 3 eines, que són les que jo utilitzo personalment. Anava a dir, tu quan algú t'arriba, comences per aquí, podríem dir. Bueno, sí, començo per pesar també, però també faig una medició de perímetres, també amb una cinta, que després podem fer-te una mostra, si vols. També mesurem amb un aparell, en aquest cas amb un mando, el que és la composició corporal en quant al greix corporal que també hem de tindre, quins valors ha d'estar. I també és una altra eina també més per a esportistes que utilitzem també a consulta, que en aquest cas és un plicòmetre. Mesurem en plecs cutanis en diferents parts del nostre cos, aquest greix subcutani que hi ha sota la pell, i també a través d'una equació, una fórmula matemàtica, també ens surt quin percentatge de greix té la persona. Sempre és una estimació, mai farà una medició exacta, però sempre farà una estimació i per consulta, les consultes que fem habitualment de nutrició ens va molt bé i sempre jo dono la mateixa importància a cada eina. Persones que a vegades venen a consulta, bueno, sí, però quin pes tinc, no? I només es centra en el pes. Dic, bueno, el pes també, les mesures corporals, el greix corporal que tenim, la quantitat de múscul, jo dono sempre la mateixa importància a totes. Clar, perquè el múscul pesa més, no? Suposo que tots aquests factors s'han de tenir en compte, no? S'han de tenir en compte, no? A vegades hi ha algunes fotos així a internet que són molt representatives, en les quals es veu una persona de, per exemple, 70 quilos, una altra de 70 quilos, però la diferència a la composició corporal marca que es veu molt diferent la persona, no? Si una persona de 70 quilos té 30% de greix corporal i l'altra té 15, doncs es veuran que pesen el mateix, però es veuran totalment diferents. Una es veurà molt més definida i molt més repartida aquesta musculatura, mentre que l'altra no tindrà gaire musculatura i el greix que tindrà estarà més repartit a la zona de la panxa, de les cuixes i de més. I suposo que això et deu ajudar a tu també a poder guiar cada persona quin ha de ser el seu camí per tenir un estil de vida més saludable, tant en l'alimentació com en l'entrenament, no? Sí, ens serveix sobretot a la primera consulta per identificar quin és el punt de partida i a partir d'aquí ja vaig establint quina pauta hem de fer d'alimentació, d'exercici físic, cap a quins hàbits els hem de dirigir. Hi ha persones que a vegades venen que només han de perdre un cert greix corporal poquet o persones que han de perdre més greix, i a partir d'aquí hem d'establir i personalitzar cada pauta.
Escolta, tinc ganes de provar alguna cosa, mesura'm, a veure... Mira, et mesuraré una cosa que pot fer tothom a casa, també, i és la següent, que és la mesurar el perímetre abdominal. En aquest cas, els homes, quan es mesurin... Això és una cinta de perímetres, però en aquest cas poden agafar una cinta de costura mateix que tinguin a casa. Llavors, en homes s'haurien de mesurar per la zona més ampla, també, del que és el perímetre abdominal de la panxa, i hauria d'estar per sota de 94 centímetres. Això els homes, Exacte. I les dones seria per sota de 80. Hòstia, quina pressió, ara. Anem a mesurar. Mira, et poses amb els peus junts, amb els braços estirats, mirant cap endavant. Molt bé. Ara, bueno, t'ho estic fent amb una mica de roba, Porto un jersei. Però, bueno, anem a provar per aquí. I aquí, en aquest cas, ja tindries aquí 74, té l'Aina, per qui vulgui saber. 74, Amb roba. Segurament això és... Podria dir estic bé, perquè m'has dit 80. Estàs bé, exacte. Hauríem d'estar per sota 80 en les dones i per sota 94 en homes. Molt bé. És a dir, si estem a casa, si algú està a casa, t'està veient, Cristian, i li salta l'alarma que diu... Si ja salta l'alarma, l'ideal seria trucar o fer un avís, Necessito, o com a mínim, replantejar-se que hi ha alguna cosa que podem fer diferent. Clar, perquè aquesta és una mesura molt simple que podem fer tothom a casa i si estem per damunt d'aquests valors que hem comentat, doncs tenim més risc o més probabilitat d'enfermetats cardiovasculars. Per què? Perquè si tenim més cintura, més perímetre abdominal, segurament hi hagi greix, i aquest greix és greix visceral. Hi ha diferents tipus de greix, algun dia o un altre dia parlarem d'aquests 5 tipus de greix que existeixen, però el més perjudicial és el que s'acumula a la zona abdominal, que és el greix visceral, que és el que recobreix els nostres òrgans vitals. Llavors, per això és molt important i és una mesura molt simple que tothom pot fer a casa i ja ubica una mica el punt de partida que té cada persona. Perfecte. Per tant, seria aquest sistema d'alarma. Escolta, si poguéssim donar allò, ara per començar, un altre dia ho allarguem, però unes breus recomanacions per poder millorar una mica aquesta composició corporal? Què diries, allò, l'ABC, Un altre dia, si vols, ens submergim aquí, perquè crec que hi ha un infinit d'opcions. Després també donaré una pàgina web on he preparat un vídeo amb 3 claus que són imprescindibles per sí o sí perdre aquest greix abdominal. Però una recomanació que ara que podem donar és plantejar quin és el nostre punt de partida amb l'alimentació, i una cosa que podem fer a nivell general és incrementar l'aport de proteïna. A l'incrementar l'aport de proteïna, clar, estarem donant més energia al múscul. La proteïna també és més saciant, també, i ens ajudarà a desplaçar altres aliments que potser estem prenent que són més malsans, també, com productes més processats, amb més sucres i demés, com els que vam parlar l'altre cop, al Nadal. També incorporar més quantitat de verdura, que molts cops també se'ns oblida d'incorporar més fibra. Aquesta fibra, unida a la proteïna que és saciant, fa una combinació molt bona. El que volem, sobretot, és aportar nutrients i no només energia per aportar energia, com calories buides, que es diu. Llavors, seria interessant aportar més quantitat de proteïna, més verdura i tindre un bon moviment. Si la persona no és molt aficionada a fer exercici físic, no falta que faci qualsevol activitat o que s'apunti a un gimnàs a posta. L'ideal és que hi hagi moviment al llarg del dia, moviment. Doncs, escolta, ens quedem amb aquests consells. La gent que estigui més interessada, que saps? Que et submergeixi una mica a la teva pàgina web i que acabi d'investigar i, si no, preguntar-te directament. Sí, em poden preguntar, jo tinc consulta aquí presencialment a Tarragona, em poden trobar fàcilment buscant al Google, posen Cristian Fernández nutricionista, ja els surt allà la informació per trucar-me, i si volen rebre més aquestes 3 claus que he parlat abans, que són imprescindibles, que entrin a pierdebarriga.com i allà veuran això que he preparat per vosaltres. Doncs super, Cristian. A més, fas uns vídeos que realment ajuden molt a entendre les coses de manera fàcil, així que fantàstic. Ens trobem ben aviat perquè estic convençuda que necessitarem més consells. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, escolteu, nosaltres ens n'anem a publicitat.